Les mans dels artesans modelen aquestes peces úniques. Són estris culinaris i decoratius de la nostra història. Les olles de fang, les greixoneres i escudelles, i més recentment les peces decoratives, des de làmpades fins a escultures. A Marratxí queden 12 olleries que amb els anys han hagut d'adaptar la producció a la demanda actual. Uns anys cap aquí han hagut de canviar molt. Un temps els ollers feien olles i greixoneres i ara ens han hagut d'adaptar en els temps actuals, que la gent demana coses especials i han hagut d'adaptar-nos també en aquestes cuines noves de fer greixoneres per vitroceràmica. Marratxí sempre ha estat el bressol de l'artesania del fang. No debades enguany celebren la 34a edició de la fira dedicada al producte de la terra, una fira que s'inaugura dissabte dia 3 i en la qual exposaran 46 artesans de Mallorca, la península i fins i tot Alemanya i Portugal. A nivell internacional ven a Guiomar Ferreira, ceramista portuguesa, i d'Alemanya Fascination Ceràmic, que és un ceramista també d'un prestigi allà a Alemanya, i que bé, això fa que la Fira del Fang ja tingui una dimensió internacional. En aquesta edició es vol fer una retrospectiva a l'arquitectura ceràmica de Mallorca. Al recinte firal també es faran altres actes, com per exemple conferències, concerts, tallers i exposicions de ceràmica artística contemporània, com la Bienal de la Ceràmica. Però també es podran trobar els productes de sempre fets pels artesans locals. Ells són l'essència d'aquesta fira, tot i que veuen el seu futur incert. No hi ha gent jove que vulgui fer, volen fer de cara cosa de decoració, no volen fer com a feina. I ho veig bastant negre en el futur del fang. Crec que si no hi ha res de nou i ningú remedia, d'aquí un parell d'anys a Portals s'acabaran les olleries.